Som més que dos. La vida és difícil. Escaramuix, escaramuix, ens fa molta il·lusió, és molt arriscat. Això serà un musical de gran format. Revolució Francesa per un costat, per un altre costat comèdia de l'art, per un altre costat les lluites d'esgrima d'espases. Només dir que és un plaer tornar a treballar amb Degoll de Gom, que no hem deixat mai d'estar en contacte. Bueno, Escaramuix, jo sempre dic que la cultura i l'entreteniment i la reflexió i l'entreteniment poden anar junts. Que això de que la gent s'empenya amb que sigui separat no és veritat. I Escaramuix serà una demostració d'això. Escaramuix. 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 Veig una gran diferència amb els inicis nostres, no? En els quals era molt complicat trobar persones que actuessin i cantessin a la vegada. Ara han sorgit moltes escoles de teatre musical, molta gent ha anat a estudiar fora i el nivell ha pujat d'una forma magnífica. escaramuix. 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 Escaramuix.